Fill d'un guàrdia civil gallec i d'una mestressa catalana, Adolfo Vázquez Humasqué neix dia 12 de juliol de 1887 a Vilafranca del Penedès, on son pare dona servei. Català de naixement, serà Galícia on passarà, de vora els seus germans, Joan i Maria, la major part de la seva infantesa. A la Corunya coneix Concepción Petronila, veïna de l'Escala i filla de Pedro Romero, pare d'una família en la que els Vázquez Humasqué establiran tal relació d'amistat que propiciarà que partesquin tots junts cap a Madrid a començament del segle XX a la cerca de fortuna. Adolfo Vázquez Humasqué se matricularà a l'Institut Agrícola i allà començarà a fer-se una carrera que el durà en 1912 a convertir-se en director de la Granja Escola Pràctica d'Agricultura de Balears sense haver complit encara ara 25 anys. Abans d'això, després d'haver aconseguit en 1911 el títol d'enginyer agrònom, faria feina durant 5 mesos com a oficial de segona a la tercera regió del servei agronòmic, a la freda capital castellana de Sòria, a cents de quilòmetres del Madrid que tant estimava i en el que havia après a apreciar els toros i el ja consolidat esport del folball. Dia de 9 d'abril de 1912, Adolfo Vázquez Humasqué i la seva esposa, Concepción Petronila, varen arribar en el moll de la Riba. Ben aviat se van adaptar a Mallorca perquè Saló a la mà els hi fa recordar la seva infantesa a la Corunya. També ben aviat Adolfo Vázquez Humasqué va freqüentar ambients com aquest. També s'esporta des Parlament Balear, però l'any 1916 això era el Cercle Mallorquí. Aquí va abordar per primera vegada l'any 1916 Adolfo Vázquez Humasqué en el metge mallorquí Toni Moner Giral. Adolfo Vázquez havia quedat agafat per la personalitat de Toni Moner quan el va veure fer d'oficiant a una becerrada benèfica que se va dur a terme a l'antiga plaça de Bous de Palma. Però no va ser fins gener de 1916 quan, per recomanació d'Alberto Elvira, directiu del Veloz Esport, se va decidir anar a xerrar amb ell per oferir-li la presidència de l'associació de clubs de futbol que volia crear l'enginyer agrònom. La xerrada entre tots dos ha quedat perfectament reflectida en el llibre Año y medio de vida esportiva, que sota el pseudònim de Tribolites va escriure el propi Vázquez Humasqué en 1907 per deixar constància del naixement de l'Alfonso XIII. Estava en el círculo mallorquín, tresilleava, atentísimo me escuchó, y a pesar de no poseer ningún título de recomendación para que accediese a lo que yo solicitaba, por deferencia a la súplica y simpatía a la idea, aceptó mi propuesta y colaboró con todo el prestigio que rodea su figura en Palma y toda la valía de su personalidad anímica. Toni Moner declinà amablement el càrrec de president que li oferí Vázquez Humasqué, però sí que va acceptar la vicepresidència. En Toni Moner era la persona adequada per diversos motius, perquè socialment era metge, estava molt ben relacionat i, a part, era un gran esportista i concretament, el tema del futbol el dominava. Ell havia estat jugador de l'Espanyol antic i després de l'Equis, en el qual va haver una sèrie de problemes i de transformacions, i ell coneixia perfectament el problema que li estava plantejant en Vázquez. Toni Moner només tenia en gener de 1916 29 anys, però ja era un metge de molt de prestigi a sa illa. Nascut a l'Havana en 1886, en només 12 anys, completà de vora el seu germà Gaspar, de 16, un recorregut de 100 quilòmetres en bicicleta amb manco de 5 hores. I en 1906, mentre estudiava Medicina a Barcelona, se va proclamar campió de Catalunya de futbol a cent interior de la titular de l'Equis, equip que posteriorment se convertiria en l'actual Real Club Esportiu Espanyol. Després de tornar a l'illa en 1909 amb el seu títol universitari sota el braç, va penjar les botes de futbol, però cultivar la seva afició en el ciclisme, en el tir d'ocells, a la colombofília, a la caça, a la pesca i, per suposat, a la tauromàquia, fent-hi tot les seves primeres armes com a oficiant. Adolfo Vázquez Humasqué havia tingut bon ull, era la persona perfecta. Dia 30 de gener de 1916, a l'edifici que tenc a les meves esquenes, que en aquella època era el local social de la Veda, un dels clubs més importants de la illa, va tenir lloc la Junta General de Constitució d'aquesta Associació Regional de Clubs. Aquell dia, dia 30 de gener de 1916, se va triar la seva junta directiva. Pareixia que el projecte d'Adolfo Vázquez Humasqué seria una realitat i una associació conjunta de clubs de futbol compraria un camp de futbol i allà se disputarien tots els partits dels futurs campionats de Balears.
És el diumenge dia 30 de gener de 1916 quan se celebra la Junta General de Constitució. 10 dies abans, el 20 de gener, s'havia publicat aquesta nota a la premsa a la que se donava a conèixer l'existència del nou organisme regulador i se demanava la col·laboració de tots aquells que estiguessin interessats. Entre i entre, Adolfo Vázquez no ha perdut el temps i ha entrat en converses amb don Andreu Jaume, propietari d'un solar lindant a l'oest en la voltadora de Tirador. El seu pla era construir allà el terreny de joc. A més, en la col·laboració d'Adolfo Elvira, se posa en contacte amb el Futbol Club Barcelona i aconsegueix la celebració d'un partit amistós del seu equip reserva per el dia 25 de març en l'objecte d'inaugurar el nou camp de futbol que s'haurà de construir en manco de 2 mesos. I de bon sortirà d'obvés per pagar tot això, de les quotes que pagaran els socis protectors i els jugadors. Un mínim d'una passeta mensual en el cas dels primers i 50 cèntims i una passeta en el cas dels segons. 50 cèntims es fot balles dels equips filials i una passeta en membre dels equips titulars. Han de recordar que, en virtut del pla original, són 7 els clubs que formen part d'aquesta associació, cada un d'ells en diversos equips. L'esperit de l'associació era, bàsicament, resoldre els problemes que tenia el futbol, que en aquell moment eren una manca d'infraestructura, una manca econòmica, una manca d'un camp reglamentari i una manca d'una continuïtat per als joves que començaven a jugar a futbol amb equips inferiors, que se'ls anomenava, i que, bueno, se perdien perquè no existia això. I bàsicament era perquè les societats que donaven suport al futbol tenien altres objectius, com era el ciclisme, o bé no tenien adequats mitjans econòmics. Adolfo Vázquez Umasqué es tria president, Toni Moner, vicepresident. El comerciant Rafael González, íntim amic d'Adolfo Vázquez, serà secretari i, a partir d'aquí, la resta de la directiva estarà formada per socis del Veloz Esport. Tot per agenar com pertoca, però ben aviat comencen a sortir els primers problemes. La directiva del Veloz Esport, presidida per Ignasi Seguí, està totalment en contra de la decisió adoptada per qualcun dels seus socis d'adherir-se a l'associació de clubs i d'aquest pareixer a el propi president de la secció de futbol del Veloz, Toni Lliteres. No se tornen a sortir els primers rumors que apunten a la possibilitat que els equips escrits en el club ciclista causin baixa a l'associació. Però el cop definitiu arriba dia 13 de febrer, quan a la segona fase del campionat de Balears a l'Equis, segon equip del Veloz, guanya contra tot pronòstic el Palmesano 2-0 Tirador i el partit acaba a galtades. Com a conseqüència dels incidents, el Palmesano i el Luliano se retiren del torneig, que queda ferit de mort. Bueno, al final va ser com en la processó de la moixeta, és a dir, el que va passar era que aquestes societats que tenien el predomini i l'influència en el tema del futbol i que eren en el manco els fundadors del futbol històricament, bueno, no els hi va anar bé es compartir amb les altres entitats amb un nivell d'igualtat aquesta pertenença en aquesta associació. Donant-se contra que el seu pla ha fracassat, Adolfo Vázquez Umasqué dissol l'associació, però continua ferma la seva idea de dotar a Palma d'un camp de futbol reglamentari, només que ara no serà la seu dels futurs campionats de Balears, sinó al llarg d'un nou club, un club que en manco d'un mes fundaran Adolfo Vázquez Umasqué, Toni Moner, Alberto Elvira i Rafael González, i que s'anomenarà Alfonso XIII.